tenim de sort. Quin diu un raconet per nosaltres? Aneu a l'hostal! Un raconet a la cor, encara que sigui. Fora d'aquí, que no aire! És que la meva dona, que no es porta gaire bé. A la causa com podeu! Aneu! I vos, que feu cara de bona persona? Aneu, en nom de Déu! I ja, perquè es tracta molt malament. Anem aquí. Aquesta nit és tan plena que ens deixaríeu un trosset. Ho tenim tan ple. I una placadeta. Però si no porteu diners! Marxeu! Fora d'aquí! No tenim lloc! Vos que teniu poder immens, i amb vostre amor dignifiqueu-me tot acceptant-me un vostre encert. I ens dona un sentiment de llar, de sostre, de terra, de nissaga i d'esperit. I ens dona un punt d'humilitat de cendra per estimar un racó d'entre l'espai. I ens fa llorar aquell blau tendre que hem volgut escanyar i que no mor mai. Procurem ser una mica criatures, amorosint el baladareig respost i diguem glòria a Déu en les altures amb aquell to que ho deien els pastors. I si durant tot l'any la mesquinesa ens fible i l'orgull de la nostra soledat, almenys aquesta nit fem el possible per ser uns homes de bona voluntat.